Dir-vos en primer lloc que el projecte, que després d'haver vist tots els projectes que s'han presentat de recerca, que aquest projecte no va néixer pròpiament com un projecte de recerca, va ser un projecte organitzatiu i assistencial que ara us explicaré i que després, en el devenir del temps, aquests 2 últims anys, doncs, com que vam veure que funcionava molt bé i que podíem encetar una línia de recerca, vam fer-ho així. Però dir-vos que veureu que metodològicament no té res a veure amb els altres, que estan molt ben dissenyats i molt ben, i quasi que em fa una mica de vergonya i tot venir-lo a presentar, després d'haver vist les altres experiències. És un projecte que està molt més basat en el dia a dia i amb la feina de tots els professionals que ara veureu i que després n'hem extret conclusions i hem encetat, com us he dit, aquesta línia de recerca. I després, en segon lloc, també dir-vos que el vinc a presentar jo, però que és en representació d'un grup de professionals molt gran, de desenes de professionals, que a nivell de tota l'atenció primària a la metropolitana nord estan treballant ara mateix en aquest projecte. El projecte Geriàtrics, us explicaré el punt de partida, el perquè del projecte i la justificació, els objectius del projecte, una mica la metodologia, la intervenció que estem fent i els indicadors de seguiment i els resultats que teníem el 2012, després d'un any de projecte, i a tancament del 2013, i una miqueta les conclusions i les línies de futur. Quan nosaltres vam arribar el 2011, vaig arribar a l'àrea assistencial de la Direcció d'Atenció Primària Metropolitana Nord, entre altres coses vam veure que és una zona molt gran, una direcció d'atenció primària molt gran de l'ICS, i vam veure que teníem 198 centres residencials i que hi havia diferents dificultats. Una d'elles era la despesa en farmàcia, tots els tràmits burocràtics i la càrrega administrativa que en els equips d'atenció primària ens suposava en el dia a dia. Hi havia diferents dificultats, tant de coordinació com a nivell assistencial. Quan ens vam posar a rascar una miqueta i a veure, aquest és el nostre mapa, nosaltres tenim 3 SAPs, la SAP Vallès Occidental, Vallès Oriental i Barcelonès Nord i Maresme, i vam veure que dels 198 centres geriàtrics, realment 177 eren geriàtrics, els altres eren de disminuïts psíquics amb unes característiques molt diferents. Per tant, tot el projecte va adreçat a aquests 177 centres pròpiament de persones de tercera edat, de geriàtrics, no en els de disminuïts psíquics, que aquests de moment els deixem per una fase B. El punt de partida del 2011, en el moment que nosaltres vam començar el projecte hi havia 9.223 residents. També us haig de dir que això ha sigut una de les dificultats que hem tingut, perquè de quina manera nosaltres podem identificar que un pacient viu en una residència? Doncs sovint, per problemes d'empadronament, problemes socials, etc., aquests pacients no consten l'adreça de la residència i l'única manera que tenim d'identificar-ho és quan hi ha penjat el còdic Z59.3 a l'ECAP, en aquest diagnòstic del CIM-10. Per tant, com que també en les residències ens vam trobar que teníem un problema de registre molt important, tampoc eren les dades inicials. Representaven el 5,3% de la despesa màxima de farmàcia, que això significava 15 milions d'euros que s'havien invertit en farmàcia en els pacients que havien en aquests centres el 2011. També us haig de dir que això era el que teníem registrat, perquè precisament per això, com que els grups d'usuaris tampoc no estaven ben identificats en tots els casos, hi havia molta d'aquesta despesa d'aquests usuaris que estava imputada als equips de primària i quedava diluïda en la despesa dels equips de primària. Per tant, aquests 15 milions eren més. Hi havia aproximadament uns 45 pacients de residents amb 2 o més malalties cròniques prevalents en els CRG6 entre 6 i 9, i segons, ara us explicaré que segons la literatura això era baix, perquè a les residències els pacients realment tenen alta comorbiditat. Els ingressos evitables eren elevats, les visites a urgències en tots els dispositius d'urgències eren reiterades. Nosaltres tenim 10 hospitals de referència de diferents proveïdors i tenim CUAPs propis de l'Institut Català de la Salut, però també hi ha serveis d'urgències d'altres proveïdors, i la dificultat d'obtenir dades de tots ells també és considerable. I a l'inici dels pacients que teníem registrats, com us dic, vam veure que la mitjana de fàrmacs que preníem per dia era de 12. I hi havia un gran nombre de pacients amb diagnòstics de demència.
Bueno, la justificació, el per què, doncs, comença el pla de salut com a línia prioritària per la magnitud de la despesa, no? Perquè és un tema que també ens preocupava en farmàcia, perquè segons la bibliografia hi havia un percentatge de pacients amb comorbiditat que no el teníem, que l'havíem de tenir en algun lloc estava, i resulta que estava a les residències però que el teníem, com que hi havia un infradiagnòstic de registre, un infraregistre de diagnòstics, doncs aquí se'ns perdia, no? Que consumien uns recursos elevats, no? Ingressos urgents, que és un grup de pacients amb un maneig terapèutic que era susceptible de millora, no? I els objectius que ens vam plantejar, per això us dic que era un projecte assistencial, era que garantir des del sistema públic de salut una atenció sanitària integral i de qualitat a les persones que viuen en residències geriàtriques, perquè de fet forma part de la cartera de serveis de primària i forma part del nostre dia a dia, però per diferents circumstàncies que ara no venen al cas, doncs no ho teníem del tot integrat. I com a també objectiu, adequació dels tractaments segons l'eficàcia, la seguretat i l'eficiència, i ara us explicaré com. Com a objectius específics, a partir d'aquí desenvolupar fórmules assistencials orientades a la proactivitat d'aquests pacients. Si tu promous activitats proactives és més difícil que després es descompensin. L'abordatge final de vida, molts d'aquests pacients s'acaben morint a urgències o a l'ambulància en el trasllat i es podria fer l'abordatge final de vida en els centres residencials. Coordinar-nos amb els diferents dispositius i diferents nivells assistencials del territori i garantir aquesta assistència 724. Desplegar una guia terapèutica, que ara us faré 5 cèntims. Aquesta guia terapèutica és una guia que va néixer d'uns farmacèutics d'atenció primària de la nostra zona, que estan per aquí sentats, amb un grup de metges de família, geriatres, infermeres, etc., i va sorgir de la necessitat de que sovint aquests pacients amb aquests criteris de fragilitat, comorbiditat, etc., tenen unes necessitats específiques i que necessitàvem una eina que ens ajudés a l'hora de triar el fàrmac més adequat, el tractament més adequat i amb la forma galènica més adequada per a aquests pacients. Sovint tenen dificultats de la deglució, diferents tenen insuficiència renal... Amb tot això va haver-hi una feina molt laboriosa de més d'un any i es va decidir que aquesta guia es posava en format blog, obert a tots els professionals de la salut, perquè tothom des de qualsevol dispositiu que tingués accés a internet hi pogués entrar-hi. I es va fer tot un projecte per una banda, quan es va tenir ja tota la guia confeccionada, es va fer tot un projecte de presentació, un pla de comunicació a tots els professionals de la salut del nostre territori, públics, privats, oficines de farmàcia, personals de residències, a tothom perquè conegués la guia i la utilitat que tenia la guia. Un altre objectiu era establir la història, intentar que la història nostra clínica de primària, que a més és la història clínica que utilitzen el 80% de la primària a Catalunya, pogués estar dintre de les residències i que des de les residències ja es pogués accedir a aquesta història clínica. I, evidentment, com a empresa pública que són, conveniar-ho. Es va dissenyar com un estudi multicèntric d'intervenció amb els centres residencials geriàtrics. A l'àmbit, la població d'estudi eren tots els nostres centres residencials. Es van incloure tots aquells pacients que vivien en centres residencials i que a més estaven, ja us dic, que un cop visitar la residència, tots aquells que comprovàvem que estaven vivint allà, els incloïem en el diagnòstic, el Z59.3. I què es van excloure? Es van excloure aquells pacients que potser utilitzen la residència, les que tenen centre de dia com a centre de dia, però que després van a casa a dormir i que quan van al metge de capçalera no utilitzen els serveis de la residència, sinó que van al metge de capçalera de la seva àrea bàsica. D'on vam treure les fonts d'informació? Del registre de l'RCA, de les dades de prescripció proporcionades per CatSalut, de les dades de facturació, de les dades de l'ECAP també. I a partir d'aquí es va construir un quadre de comandament. Això també va ser una altra feina molt important i molt laboriosa, també multidisciplinar, van intervenir farmacèutics, metges de família, tècnics de salut, epidemiòlegs, etc. I a partir d'aquí, amb el programa del SAP, i no tenim cap, he posat la d'això, però no tenim comissió del Business Object, però vam construir un quadre de comandament que a més vam voler pactar amb el CatSalut del nostre territori per l'hora de poder fer benchmark entre els diferents centres residencials i que a part també ens poguéssim nodrir de totes les dades que l'Infofarma, el CatSalut, periòdicament va volcant i que així també era una manera de tenir temes de facturació farmàcia que CatSalut ens va ajudar. A partir d'aquí
Com us he dit, la primera fase es va crear la guia, després a dintre dels equips de primària es van crear aquestes unitats assistencials, no es van posar recursos extras, el que va ser es va redistribuir aquests pacients i en base a perfils dels nostres professionals, de qui li agradava més tot el món geriàtric, qui tenia més afinitat per això, més coneixement, o havia fet un màster, es va triar per diferents motius, persones interessades i especialment motivades pel tema. Van assumir aquests pacients, es van crear grups multidisciplinars, això ja va ser molt a nivell de cada un dels territoris, perquè el territori que té un CUAP va intervenir gent del CUAP, el que té un hospital proveïdor d'una altra entitat, van haver-hi personal també d'aquests hospitals que es van assentar a la taula i es van crear aquests circuits assistencials per garantir el 724. Es va fer tot un pla de comunicació durant l'any 2012 a tota la zona, es va anar, es va parlar amb els alcaldes, amb regidories de salut, es va integrar en el programa del suport a l'atenció al pacient crònic complex. Nosaltres sempre diem que el projecte geriàtric és un subprocés dintre del procés de la cronicitat que tenim a la Metro Nord i la coordinació amb els altres nivells assistencials. En la fase 2 vam començar a totes aquestes unitats assistencials, van començar a desembarcar les residències, vam estar parlant amb ells, van començar a visitar tots els pacients i van fer diferents intervencions. A nivell de farmàcia es va fer tot un procés de conciliació i revisió de tractaments i conciliació, es van revisar els tractaments per les demències, perquè sabeu que gràcies a la instrucció del 2011 el metge de família pot revisar aquests que a vegades el consell assessor havia posat i s'havien quedat ja desfasats en funció de l'estadiatge que tenia el pacient. Es van revisar tots els fàrmacs no recomanats a majors de 75 anys, es va fer una feina molt important amb l'adequació de l'ús de bolquers, perquè com vèiem abans, hem vist a les altres presentacions, el grau d'incontinència en els pacients que ingressen a les residències és molt elevat, sovint perquè ja ho eren i sovint perquè si no ho eren s'hi tornen. Es van instal·lar els punts ECAP a les residències, es van elaborar aquests convenis i es va establir un circuit de notificació d'altes i baixes, perquè sabeu que a les residències hi ha molt recanvi de pacients i sovint el problema que tenim és del dinamisme de les dades. Aquest és el quadre de comandament, no us veu res però ja us el passarem, és perquè veieu que amb un pantallazo nosaltres podem tenir més o menys les dades de tot, una foto de com van les residències. Els resultats que vam obtenir. Els resultats que vam obtenir vam veure que primer, en una primera fase, el número de residents pujava, vam pujar de 9.200 gairebé a 10.000 i l'any passat, sorprenentment, vam veure que tornava a baixar i va baixar a 8.200. També hi ha hagut un efecte, les places residencials s'estan desocupant per l'efecte de la crisi, per l'efecte econòmic. Vam veure que la comorbiditat augmentava, per tant havíem millorat el tema del registre, un 63%, recordeu que el teníem a un 40 i pico %. Teníem un 42% de pacients amb demència, tot i així, amb tota la revisió dels tractaments per la demència vam lograr treure un 38% de tractaments per la demència que no estaven adequats en aquell moment d'estadiatge al pacient. Vam reduir l'any passat el 5,2% de la despesa de farmàcia i vam passar de 15 milions a 11 milions i mig. Per tant, creiem que no és d'això. I els polimedicats, quan teníem gairebé el 50% de pacients i la mitjana era de 12 fàrmacs, com us he dit a l'inici, ara tenim un 17,5% de pacients polimedicats. Per tant, també s'ha aconseguit baixar molt la polimedicació. Les conclusions que us he dit, millora el registre, millora la qualitat de la prescripció amb eficàcia, eficiència i sobretot criteris de seguretat del pacient, s'adequen millors tractaments per la demència i les línies de futur que estem treballant i que hem començat en un projecte a veure europeu si surt, si tenim la sort, de tot un tema d'advanced care planning i abordatge final de vida i pla de decisions anticipades, de voluntats anticipades. També estem col·laborant amb el SEM amb una prova pilot, que tots aquests pacients quan es descompensen no enviïn directament una ambulància i els enviïn als serveis d'urgències de l'hospital, sinó que ens activin els centres d'atenció primària o els nostres CUAPs per nosaltres generar un domicili i així intentar fer l'abordatge al centre residencial i els enviem simultàniament a aquests pacients marcats perquè quan hi ha una demanda d'un d'aquests pacients doncs aquest circuit es generi. I també estem aquest any en fase estem fent grups focals per usuaris, els que poden, i familiars i uns altres de personal, tant nostre com de residències, per veure el nivell de satisfacció i una miqueta en el tema de les famílies que esperen de nosaltres, que esperen del sistema sanitari i que esperen de tot això. Tenim molta feina per fer. La feina que han fet tots aquests professionals
pensem que ha sigut impressionant. I el que ara ens agradaria és això, no? Poder continuar, i si a més la podem vincular amb projectes de recerca, doncs millor, no? Perquè també hi ha aquest incentiu de poder anar fent cosetes. I com a reflexió final, doncs això, fórmules assistencials orientades a aquests pacients milloren els resultats a diferents nivells assistencials, contribueixen també, perquè no, a l'eficiència del sistema. Hem baixat 5 milions d'euros en un any de la DMA, disminueixen la variabilitat de la pràctica clínica, i aquí hi ha una foto del primer grup motor de tots, que va començar fa 3 anys i al qual doncs, els hi hem d'agrair tota aquesta feinada. I moltes gràcies.